mots corren a canviar-se. Molts corren a canviar-se de vestit. Baixen els talons i les bambolines Venen de nou damunt els vestidors. Els subjectes, els verbs i els adverbis, ja vestits d'altra manera, tornen a escena. Resta un grup d'adjectius mirant pel forat del taló. Mirant pel forat del taló. El poema següent ara començarà. A mi el que més em crida l'atenció és el fet de que triï que els adjectius, aquesta imatge, els adjectius es queden mirant els subjectes, els verbs i els adverbis, que se'ls miren des darrere del taló, i em fa pensar molt en aquest moment de típica tremolor quan has de triar un adjectiu, perquè primer et deixes moltes vegades escrita la frase, però l'adjectiu no et ve fins una mica més endavant. I com que és aquesta sensació que l'adjectiu és el determinant però que s'ho mira de fora, és el que li donarà el color o el vestit en aquest lloc. Clar. M'agrada Jo estic bastant aquest veient moment. un escenari, una escena com més al teatre o més al lloc de l'acció, i tu estàs veient que el lloc de l'acció és el paper, no? I és el moment de creació de la poesia o del text. Sobretot la imatge aquesta de mirar pel forat del taló, que l'adjectiu fa alguna que no fa la resta, també entenc que és alguna cosa. L'adjectiu aquí pot voler dir... és el pròpiament poètic, no? Potser el més poètic o és l'adjectiu, tot i que els adjectius són perillosos, no? Perquè sembla que els verbs fan la cosa i dir què fa l'adjectiu? Sembla com el vestit o el color, no? Però no acaba de fer la cosa, i també sembla aquí hi ha aquesta distinció, no? Entre els subjectes, els verbs són els que interpretaran, i no queda ben clar, no? L'adjectiu, si no està a escena, què està fent darrere del taló, no? I entenc que té alguna cosa de lo poètic o metapoètic, no? Que potser la poesia jo la identifico amb aquest adjectiu que mira des de darrere del taló, o la cultura, o digue-li tot això, el que vulgui, li puguis dir com vulguis, però entenc que brossa... Perquè matisa, perquè canvia el color, canvia la forma, canvia la textura, canvia el ritme, no? Pot canviar moltes coses. O sigui, és una manera de mirar-ho tan de personatges que ja se m'escapa i ja no veig l'escriptura, saps? I a mi això em fascina. O sigui, ja em puc perdre i no saber què és un adjectiu, saps? Perquè estic mirant ja com sona la paraula, l'aïllo, i a l'aïllar-la el significat ja comença a rodar, saps? És com, m'agrada aquesta força que té Joan Brossa d'aïllar paraules o d'aïllar conceptes. Jo entenc unes gràcies del que sap fer Brossa, del que això és que, bueno, és que tot, que és més aviat una disposició, no? La disposició poètica la pots aplicar en tot, no? Vull dir, igual que pot ser el moment del teatre, pot ser el moment de l'escriptura i pot ser el moment polític, entenc que té a veure amb aquest fet de pausar-te respecte al que ha passat, aquest entreacte de posar l'atenció en vez de l'acte, en l'entreacte, és, entenc, el que... em fa preguntar-me el que fem quan intentem fer alguna cosa vagament artístic o vagament poètic, no? Que és posar l'atenció en l'entremig, aquesta suspensió del ritme normal, no? El que és el ritme, vull dir que lo normal, no? És que el ritme sigui com un garbuix que va fent, i per mi el fet poètic o el fet d'escriure o el fet artístic té a veure amb la pausa, amb l'entre, no? És una cosa que en si no fa res, però que ho fa tot, perquè et fa avaluar el que ha passat fins a aquell moment. Just el sol fet arbitrari d'haver-ho d'interrompre rítmicament és el que crida l'atenció d'aquest poema, o és el que obre un espai o el que et dona... un temps per pensar en el que ha passat. Exacte. I i et posa entreacte com a títol, no? Que aleshores vol dir que hi havia alguna cosa abans, no? Que aquest poema. Aleshores és com que et posa entreacte. És com que ja ha passat un altre poema, o ha vingut una altra poesia, o hi ha hagut una altra acció, hi ha hagut una altra escena, no? Entreacte, hi ha el poema que estem llegint ara, on els mots es van a canviar, tal, baixen els talons, les bambolines, tal, i després el poema següent ara començarà. Sí. O sigui que aquest
ha sigut vull dir que és com una mena de correlació, vull dir que és com un altre, o sigui que t'està parlant d'un moment que s'estan encadenant poemes, no? I entre actes i... O sigui que estàs llegint aquest poema però ja estàs pensant amb el que vindrà però amb el que ja ha estat. Sí. Potser totes les generacions se senten així, però jo sento que generacionalment em trobo un peu en el món d'ahir, en el món de demà, i sí que puc percebre que hi ha algú d'ells d'una nova generació del món de demà. I per mi, sobretot ho noto en una certa coratge, desimboltura i força. Vull dir que crec que la meva generació no tenia en un sentit de... Crec que el que més ens ha preocupat a nosaltres és aquesta paraula tan horrible, però tan certa, molt de desconstruir-nos, anar amb una certa cura, no? És a dir, més aviat tenir cura de no trencar res i preocupar-te d'anar amb peus de plom i de veure si el que deies, quines implicacions tenia, molt autoexaminar-te. En canvi, tinc la sensació que això s'esgota i arriba un temps que té més a veure amb fer i si trenques i si no passa res, sense haver oblidat això, no? Entenc que hi ha aquesta cosa de incorporar-ho però superar-ho, no? Llavors... Són més immediates, hi ha polítiques de gènere, hi ha moltes més reivindicacions de manera més supernecessàries que hem patit nosaltres i que ara s'estan portant al carrer. Hi ha les xarxes socials que fan una immediatesa absoluta i on allà mateix es fan com petites revolucions, no? A vegades dic, ostres, aquest és el lloc per comentar tot això. Jo m'ho plantejo, no? Del rotllo, això se'm faria un tubo i no sabria ni com manegar-m'ho, no? Sí. Per això et comentava allò de la tecnologia, no? O sigui, tot allò de les xarxes socials, a mi, uau, jo els hi tinc un superrespecte. Crec que aquestes generacions és un dels llocs, no? Ja et dic, nosaltres jo estic com a la retaguardia del rotllo. Hola, vale, d'acord, sí, això està passant, això... Estem molt plegats, o sigui, no és una nova generació com diferent a la nostra. Jo crec que, a més, en el món de l'art contemporani o de la creació, estem totes unides, o sigui, no hi ha una cosa de separació d'edats, vale? Estem allà, estem treballant ara, no? És contemporaneitat, és ara, estem corrent ara, aleshores... Sí, jo estic d'acord amb que no hi ha... Costa molt, és una pedra. No hi ha aquesta cosa aparta't tu, que ara vinc jo, ni res, sinó que l'experiència del temps és compartida, vull dir, no hi ha per mi entre ni un ni altre cap. Els problemes són els mateixos i no hi ha cap allò abisme conceptual que digui ara no ens entenc, no tinc la sensació que tots estem parlant del mateix i llavors és més aviat que sí que el món, no, el que passa fora del món, sí que arriba a un final de cicle, o sí que hi ha aquesta sensació de que... Tinc aquesta sensació que la cultura ha estat molt preocupada de no fer mal, o sigui, de ser una cultura... Superplaent i complaent, no sé. És que jo, amb l'art contemporani, no som complaents, és que estem treballant, és que jo no puc... O sigui, l'estem fent, la cultura, però no l'estem pensant... O sigui, clar que la penses i tal, però l'estàs fent, és que estàs treballant, aleshores... Per exemple, des del meu punt de vista, la meva investigació és una mica grotesca, aleshores no busco lo complaent, o sigui, no li dono gustet a la cultura, o sigui, penso que els processos i les investigacions han de fer pensar més que el gustet. I sí que penso que moltes vegades, si no agrada, no vas a veure cultura, hi ha tot un engranatge que és una miqueta xungo, perdó, però que és... No m'ha d'agradar una cosa, m'ha d'interessar, m'ha de fer pensar. Aleshores, aquí hi ha una miqueta la cosa, no? És que això no m'ha agradat. Bueno, però t'ha fet pensar o no? Vull dir, jo crec que això és el més interessant, vull dir, que t'hagi agradat, que sigui bonic, que estigui ben fet, que tal, sí, però si està buidet, si no t'ha fet pensar, si no t'has fet preguntes, si no t'endús res a casa, si no tot l'embolcall, doncs per mi això... Jo tinc la sensació aquesta de que la cultura que s'ha fet els últims anys té a veure amb assenyalar tot el que podria anar malament i que tot això que podia anar malament es compleixi. I això entenc que va per cicles, no? Però jo sí que trobo que això, quan veiem aquesta... Han incorporat la crítica
i ara, no, aquestes frases d'una cosa entendre el món, l'altra és canviar-lo, crec que hi ha hagut molt entendre-ho, molt pensar-lo i molt una cosa cap endins, i que en algun moment, sobretot, no, hi ha una certa frustració perquè ser capaç d'assenyalar també amb eines, paraules, poemes, seminaris, llibres de filosofia, aquests conceptes, paraules que sonen molt bé i que ho assenyalen tan bé, però que hi hagi una distància tan gran entre això i l'acció o la transformació real. Jo crec que no és tant com estem treballant ni quins són els punts que han canviat dintre de la nostra manera de treballar, socialment i culturalment, sinó que el que no ha canviat i el que ens està marmant i el que ens està com frenant una mica és aquesta incomprensió de la nostra feina, tant en institucions com a nivell polític. O sigui, és aquí on crec que hi ha d'haver-hi el canvi i encara no hi és. La globalització, jo he viscut aquest fet tan obvi de l'homogenització, de cop de passar d'entendre que la conversa és tot el món i que això, per exemple, ho hem dit, s'ha vist molt ara amb la pandèmia, de una sola salut, un sol món, aquesta idea de podem pensar planetàriament i alhora això ho he viscut molt des de la llengua, jo. És a dir, clar, t'ho fa pensar constantment, no? Sobretot perquè la llengua catalana és tan petita en comparació amb l'espanyola, una és una llengua global i l'altra és una llengua hiperlocal, i constantment tu t'has de fer la pregunta per què escric en català i no en castellà si se'm fa evident que tinc un mercat de milions, de bilions, al costat d'un mercat molt petit o d'una... I qui diu mercat també diu públic, no? Dius, podria transformar molt més el món escrivint en castellà i ja el castellà, per què no l'anglès, no? Aquesta és la pregunta que jo he viscut més de la globalització de dir, no, quina estupidesa, no? Escriure en català perquè allò que tens a dir té a veure amb un xoc amb la realitat del lloc on ets al món, que té un valor i que part del sentit de fer-ho és fer-ho a través d'aquesta llengua. Jo és com més he viscut la cosa globalització. La resistència a ella i com algú que t'empodera, que t'eixampla i que dius, sí, clar que sí, faré la meva pel·li en català i la portaré o el meu llibre o el meu assaig, això, en català. Bueno, perquè al final és treballar amb la vida de cadascuna i presentar-la de diferents maneres i compartir-la, perquè encara que aquí visquem unes quantes d'una manera determinada, totes tindrem petites diferències, vull dir. Però si és sobre les portes a un festival de cinema, a vegades veus que potser hi ha una població de no sé on que, ostres, que té una història o que et ve i et diu, ostres, això que no sé, bueno. Clar, hi ha hagut un efecte acomplexador de que no ha deixat la gent alliberar-se per parlar d'allò que els hi passava, que s'han hagut d'emmollar en vez d'intentar florir a través d'allò que tenien viu per dir, i llavors ha passat al revés. Això durant un temps ha fet tap, no? I en canvi ara ja s'ha vist clar que la gent que ha tingut alguna cosa a dir és la que ha sapigut resistir aquest imperatiu homogenització i seguir treballant des d'això, i ara es veu, no? Perquè són els que aguanten d'aquest període, d'aquests somnis globalitzadors, són els que van saber no retenir allò seu. Per mi, el procés d'independència de Catalunya era algo que en un lloc concret era una cosa que estava passant arreu del món de formes diferents i aquí s'expressava amb el procés d'independència, que per mi la paraula clau és autodeterminació, no? La idea de que, certs col·lectius volen autodeterminar-se, no estan contents, o sigui, se n'ha parlat a tots nivells de sobirania, no? La idea de demanar, tenir la sensació que no tens poder per fer perquè les forces que et travessen són tan grans que vols intentar autodeterminar-te, i això es pot fer en sentit nacional, però també hi ha gent que ho ha fet des del Black Lives Matter fins a Hong Kong, fins als Gillette Jones, no? Tots aquests fenòmens, per mi, que s'han vist al món és les classes mitjanes, populars, això, voler reclamar poder. I jo ho he viscut com el fracàs per intentar-ho. És a dir, per mi el fracàs del procés en aquest sentit és el mateix el fracàs de totes aquestes reivindicacions d'autodeterminació que a l'hora de la veritat sabien que el problema era aquest, però la conclusió final ha estat
no ser capaç de lluitar o d'aconseguir-ho i cedir més aviat a lo contrari de l'autodeterminació, que és a que certes inèrcies, certs conformismes i certes elits i sistèmiques acabin guanyant, no? A dia avui, de 2021, per mi la sensació és de victòria total del sistema. Que hi ha una mena de poder que... Sí, per mi és una sensació que el poble, doncs, bueno... No sé com ho has viscut tu ara... No, a mi em va impactar molt l'1 d'octubre. En quin sentit? Aquell fet, o sigui, allò de que no poguéssim decidir, no?, per això o per una altra cosa, vull dir que no es pugui fer un referèndum per no autodeterminació, sinó un referèndum del que sigui, val? I que hi hagi la força de l'Estat i una força policial que entri i agredeixi a ciutadanes i a ciutadans bueno, això em va semblar una cosa molt grotesca i va ser molt fort, no m'ho creia. Clar. Bueno, jo vaig fer un treball que es diu Crawl. Era com, ostres, jo estic treballant uns conceptes i em vaig posar a fer una performance que era una persona que estava a l'aigua, una mica amb l'aigua fins al coll, no? I aleshores vaig pensar, ostres, treballem-ho d'una manera... ho estic treballant a la piscina, no ho estic treballant al mar, estic treballant un concepte que és l'entrenament corporal i l'entrenament vocal en un medi, però és un cos que resisteix a l'aigua, és un cos que està aguantant i resistint i articulant-se i cridant a dintre de l'aigua, i era inevitable pensar en aquests cossos que estaven resistint a l'aigua a través d'unes travessies per fugir, perquè estaven i estan. I aleshores això totalment han de sobreviure, no? Aquesta cosa de resistir i sobreviure em va travessar dintre d'aquest projecte. Recordo molt quan tot aquests... Una de les coses que més em va impactar va ser d'explicar quan tot això del volem acollir com era inevitable. Els que tenien poder per acollir no ho feien i els que no en tenien es queixaven de que no ho podien fer, però llavors va haver-hi tots els estats europeus, tota la gent que sempre es va inclús instrumentalitzar aquesta lluita per dur-la a la banalitat més política per intentar com arrencar una mica de l'altra, no? Llavors no fallava. Miressis on miressis, els que prenien les decisions no van decidir que tota aquesta gent morís i no està a l'altura de tot el que deien tots els convenis que en teoria s'havien hagut d'haver après, no? De refugiats, de gent que fuig per viure d'acceptar-la, i tots els altres que no tenien poder per fer-ho ho utilitzaven sabent que no tenien poder. Llavors, clar, al final també va acabar sent una altra prova més de... Això és perquè la gent ho permetíem. És a dir, en el fons, si això no es va fer més, és perquè els que tenen poder el tenen perquè els votem o perquè els tolerem tàcitament, no? I haver d'explicar com que hi hagués gent demanant-ho ens descarregava de la responsabilitat. Semblava que n'hi havia prou amb que hi hagués gent demanant-ho, però acceptàvem que no es podia, no? Que la real polític o els que en última instància no ho farien, i que jo el que vaig veure sobretot és que hi havia una mena de catarsi quasi masturbatòria amb dir volem acollir, però acceptar tàcitament que no s'acolliria, que es deixarien morir els refugiats, que tot el que la Unió Europea, que es pagaria a Turquia perquè els contingués, i tota la Unió Europea, que sempre que era la reserva espiritual, no estaria a l'altura dels seus discursos.